El ple del mes d'abril debatrà l'aprovació definitiva de l'ordenança de civisme. El text forma part del projecte del govern municipal de fer Sabadell una ciutat més segura i més cívica. En definitiva, l'ordenança serà l'eina per fer front a les demandes veïnals, que se centren principalment en els sorolls, els habitatges i l'espai públic i el consum d'alcohol a la via pública, que provoquen molèsties als veïns de la ciutat. L'ordenança, que ha comptat amb la participació d'entitats, ciutadans i formacions polítiques, ha rebut un total de 184 al·legacions, de les quals s'ha estimat el 70%. Satisfet perquè per fi podem tenir una eina més per fer front a l'incivisme a la ciutat, satisfet d'aquesta participació d'entitats, ciutadans a nivell particular i formacions polítiques que hem arribat a acords per tal d'estimar la majoria d'al·legacions i, per tant, satisfets perquè a partir que entri en vigor l'ordenança, doncs tenim molts més elements per fer front a l'incivisme a la nostra ciutat i, per tant, que la principal font de preocupació que té la ciutadania no és tant la seguretat, que la tenim més controlada, sinó aquest focus d'incivisme que provoquen problemes de convivència, doncs tenir aquestes eines per poder actuar. Si s'aprova el pròxim dilluns, l'ordenança de civisme entraria en vigor a finals de maig. Fins llavors, la policia municipal durà a terme una campanya informativa per informar la ciutadania sobre les infraccions que comportaran multes un cop es posi en marxa. Les sancions aniran des dels 100 fins als 3.000 euros en funció del tipus d'infracció. El text també contempla una alternativa a les multes pels menors d'edat, als quals se'ls aplicaran mesures alternatives.